Benvinguts en aquesta nova edició del videopodcast del Museu d'Art, que es titula No en sé res sobre art. Avui ens trobem aquí a la recepció del museu amb Antoni Montoriol, el conservador, i amb mi, que sóc la Mireia Lloses, que sóc membre d'atenció al públic d'aquí al museu. El nostre videopodcast d'avui es titula No en sé res sobre el museu i explicarem algunes coses que el visitant no veu d'entrada i que no es veuen a simple vista, però que Antoni sap molt bé i que avui voldrà compartir amb nosaltres. Bé, la majoria de peces que hem escollit sobre les que fer el comentari són peces que tenen alguna part, diguem, no visible, diguem, pel possible visitant del museu i que intentarem mostrar alguna part o incidir en l'explicació perquè es pugui veure. Si us sembla, anem a veure la primera que està a la sala 3. Som-hi! La primera peça que has triat, no, Toni? És aquesta Mare de Déu de Puigdemont. Sí. El visitant, quan arriba, veu aquesta peça. Però què és el que no veu el visitant, o què és allò que no sap? Més que el que no veu és que aquesta imatge, que és de l'ermita de Puigdemont o de Sant Salvador, que de fet aquesta imatge va estar durant molt temps amagada darrere d'una finestra tapiada i es va trobar de casualitat en un moment, l'any 84, com estaven fent una restauració de l'edifici. Per això es diu del Salvador, perquè actualment encara hi ha la imatge del Salvador a l'altar central i es havia perdut la referència de que existia una Mare de Déu i gran sorpresa quan van obrir aquesta finestra, que van veure que hi havia una finestra tapiada i els hi va aparèixer aquesta imatge, evidentment molt afectada pels xilòfags que s'havien menjat el color i la fusta, i justament aquesta ermita, que està en un lloc així a Sant Feliu de Pallerols, una mica apartat, però que és un lloc que té una visió magnífica i això es va convertir en una referència que fins i tot va aparèixer en els diaris, com es pot veure aquí al costat. I bàsicament el tema és que no és habitual una Mare de Déu romànica. La resta de les que tenim aquí a la sala són imatges que sempre s'ha sabut que existien, però d'aquestes havia perdut el rastre. Es comenta que hauria d'estar cap a uns 300 anys amagada dintre aquesta paret i que, per tant, per això s'havia perdut el rastre d'aquesta peça. La història, aquesta és la primera de les que fem, va el que es veu i el que no es veu. Per tant, és una imatge que va estar durant 300 anys que no es veia i ara es pot veure aquí al museu. Déu-n'hi-do, quina troballa! Doncs ara ens trobem davant de l'altar de Padrinyà. Aquesta és una de les dues úniques peces romàniques que tenim aquí al museu, pintures romàniques, i va sortir de l'església de Padrinyà, efectivament. Què ens en pots explicar, Toni, que no veiem a simple vista? El que no es veu a simple vista hi ha dues coses. Aquestes pintures es van arrencar abans de la Guerra Civil i es van muntar, es van arrencar de la paret i es van treure del lloc originari, però es van muntar amb una estructura, amb la forma que tenia, el mateix absis, que és el que veiem aquí en aquests moments. Tot i això, aquest muntatge no és el mateix que s'hauria fet als anys 40, quan va ser exposada al Museu Diocesà a Casa Carles. Aquest seria un nou muntatge que després, em sembla que és una de les parts interessants que té aquestes pintures murals, que tenen una estructura de fusta específica i molt curiosa, que després us ensenyarem d'aquí uns moments. Quan van arrencar aquestes pintures, hi havia una referència de que hi havia uns àngels que també haurien set de les parts més externes de les voltes abans d'entrar a l'arc triomfal, i aquestes, no se sap ben bé per què, van anar a parar a mans d'un particular. I ara fa un parell d'anys, un d'aquests àngels, a través d'una dació, la Generalitat el va recuperar i el va dipositar també aquí. Per tant, tenim aquesta peça també aquí, que formaria part d'aquesta mateixa estructura i que, per tant, diguem que
no es veia i ara es veu. Ara Es pot veure aquí. Jo el que farem és anar a veure la part posterior de l'absis, que té una estructura molt particular i molt peculiar, perquè s'ha de muntar en funció de la pròpia mida que tenia l'original de l'absis, per adequar les pintures que quan s'arrenquen queden com planes i per tant s'han d'adequar a la forma del mateix absis. De fet, això és la part posterior del que vèiem abans de l'altar de Padrinyà, que és la part que no es veu. Evidentment, la part important és allà on hi ha la pintura mural, que està sobreposada sobre aquesta estructura feta expressament per ajustar-la a la forma originària que té l'església en el seu moment i que, per tant, les pintures puguin tenir la forma abovedada que tenien en origen. I penso que, a part de la dificultat de que es pugui veure, penso que és interessant que la gent en aquests moments, a través d'aquest podcast, el pugui veure com és l'estructura per la part posterior. Ara ens trobem aquí davant del retaule de Sant Pere, un dels retaules més importants del segon gòtic internacional, fet per Bernat Martorell, i ara Antoni ens explicarà algunes curiositats d'aquest retaule. Bé, la primera és que aquest retaule es va aconseguir el contracte i el contracte és el que va firmar i va permetre assignar aquesta obra a un nom concret que era Bernat Martorell, perquè fins en aquest moment no se sabia. En aquest contracte s'especifica que cada una de les escenes que els comitents, que són els que estan aquí, que són els que van pagar el retaule, els comitents que en el contracte marcaven que hi havia d'haver un programa iconogràfic, és a dir, Bernat de Corbera i Margarida de Campllong, que eren matrimoni, i el seu fill, marcaven que en aquestes escenes a nivell iconogràfic a cada una d'elles hi havia d'haver una figura que es havia de pintar amb atzurita, que l'atzurita era un dels colors més cars que hi havia en aquells moments. Això era per demostrar la importància de la família i de la riquesa que tenien. Aquest retaule va ser restaurat fa un temps, va permetre recuperar la vivesa del color, perquè diguem que es havia embrutit, etc. Però, en canvi, de cada una d'aquestes escenes que venia marcat que es havia d'utilitzar l'atzurita, l'atzurita s'oxida i queda d'un color bastant més fosc i es neteja, però no torna al color original. La persona d'aquí al museu que porta l'arxiu d'imatges hem fet una reconstrucció d'una d'aquestes taules aproximadament a el que seria el color original perquè la gent pugui veure com seria les diferents escenes amb aquest color. L'altra particularitat que té aquest retaule, en té dues més, és que quan es va restaurar se sabia que hi havia dibuixos a la part posterior, però no se sabia ni a on estaven situats ni a quants n'hi havia. Sí que se sabia això perquè en el seu moment es va fer una cosa que ara no es faria mai, que és que hi ha un d'aquests dibuixos que està aquí, que es va serrar d'una part de la predel·la, es va serrar per la meitat i es va treure com un fragment. Això ara mai no es faria perquè es afeblia el suport, el qual posa en perill, diguem, la mateixa obra. Se sap que hi ha 29 dibuixos a la part posterior d'aquest retaule, en diferents llocs, que també hi ha un dibuix de la distribució més o menys on són. La majoria estan a les parts més altes. També és una llàstima, penso jo, que aquests dibuixos, que se sap qui són, estan fotografiats, us en ensenyarem alguns, no els tenim tots en fotografia, no cal ensenyar-los de tots, però sí que n'ensenyarem algun. Són dibuixos de diferent qualitat, n'hi ha alguns que són d'una qualitat excepcional, aquest mateix ho és bastant, n'hi ha d'altres que són de caràcter més anecdòtic, i els estudis que s'han fet diuen una mica que són de diferents mans que no se sap ben bé si serien del mateix mestre. Els mestres treballaven en tallers i tenien diferents aprenents que potser serien alguna d'aquests dibuixos.
Curiosament, cap dels dibuixos es correspon amb cap figura de les de la part de davant, diguem-ho així. Hi ha rostres, però també hi ha un vaixell, vull dir que és una cosa curiosa, no? O hi ha un entrellaç d'un braç, que són, suposo que, doncs, per demostrar una mica la posició anatòmica d'una figura o una indicació en aquest sentit. I la tercera particularitat d'aquest retaule és que l'any 69, Salvador Dalí va comprar el castell de Púbol per regalar a la seva dona Gala. I aquest fet va fer que considerava que aquesta pintura era de molt bona qualitat i que, com que era de la capella del castell de Púbol, que li pertanyia i la va estar reclamant, i va estar reclamant-la al bisbat, que en aquesta peça és del bisbat de Girona. Tot i amb això, no se li va concedir, entre altres coses, perquè estava exposada en un museu on ara la podem veure i també, ara, a partir del que hem dit, podrem veure parts posteriors d'aquest retaule. Molt bé, Toni, doncs moltes gràcies, molt interessant. I ara anirem a la segona planta, si no m'equivoco, a veure els retaules de Pere Mates, que també amaguen alguns misteris. Doncs ara estem a la segona planta, aquí davant del retaule de Pere Mates. De Pere Mates tenim diverses obres aquí al museu, si no m'equivoco, Toni, i dos retaules sencers, també. Sí, el de S'Agaró i el de Montagut. Són dos llocs de la Garrotxa, de llocs més aviat petits, sobretot en el cas de S'Agaró, no tant en el cas de Montagut, però tenim el retaule sencer, sí que hi falta la fusteria, que no hi és, diguem-ho així, les coses que aguantaven l'estructura, les taules de pintura. Aquests dos retaules, hi ha un restaurador que es deia Joan Sotrà, que és el primer que fa l'atribució d'una sèrie d'obres, diguem, a Pere Mates. Sobretot, a partir de... En els dos retaules trobem a dos taules el mateix motiu, que és el monograma de Mates. En un d'ells és en aquesta taula d'aquí, l'escut del botxí, diguem així, dels militars, i en el Calvari, a l'alabarda que porta a la part superior de dalt. I per què és tan important això, Toni? Perquè hi ha el monograma de Mates. Després farem un petit detall que es permet apreciar més, però llavors hi ha la M, però hi ha la A, després del segon pal de la M s'ha convertit en una A. Després el primer pal, com que porta un tros a dalt, és la T, tornes a fer servir la A i tens un final de S, per tant és Mates, però escrit en A, tot, no en B. Tot i que els catalans van en B i es Pere Mates en B. L'altra particularitat d'aquests retaules, sobretot en el cas del retaule de Sant Pere, que abans hem vist el de Púbol hi havia 6 escenes de la vida de Sant Pere, i en aquest cas n'hi ha 12, que és molt inusual, tantes escenes d'un mateix sant. Es feien servir, diguem, per il·lustrar les escenes, un llibre que es deia La llegenda àurea, de Jacopo de Abarazze, que era un senyor italià que recollia històries que són bíbliques, n'hi ha coses que, diguem, a través del que apareix a la Bíblia es representa a l'escena, però hi ha vegades que són coses que venen d'històries que no són absolutament verídiques, que se'n diuen històries apòcrifes, que queden recollides en aquest llibre i que en algun cas, com en aquest del retaule de Montagut, veiem. Què més ens trobem aquí? Anem a veure. Sí, en el cas de Pere Mates tenim que és el principal representant, diguem, de l'entrada a la pintura renaixentista a Girona,
però que va coincidir amb unes persones que van venir a pintar de fora, com és Joan de Borgonya, i una cosa que solia passar en aquells moments, que no era gens anormal que passés, que era que es copiaven uns als altres. No en sentit de jo copio i m'emporto la glòria, sinó que era una cosa molt habitual, moltes vegades també perquè per fer les composicions que tenien, el que feien era fer-les a partir d'estampes, que era un sistema de circulació a nivell d'iconografia a l'hora de muntar les escenes. Concretament aquí, que hi ha Sant Pere, que està fent una prèdica a una sèrie de gent, és exactament la distribució que trobem en el retaule de Sant Feliu, a la mateixa escena de Sant Feliu, fent la prèdica a les persones de Girona, com també podrem veure amb una altra imatge de contraposició, perquè es vegi que hi ha molta semblança. I a partir d'aquí, més o menys, d'aquesta peça, diguem, la part que no es veu és aquesta de mates, que sí que hi és, es veu, però hi ha una part que no es veu si no ho saps. Que és el que, d'aquestes dues hem volgut destacar aquest fet. Ara estem aquí a la quarta planta, davant d'aquests meravellosos Santiagos Rossinyols. En tenim 4 aquí al museu i 2 que no estan exposats, que els tenim al magatzem. Ens fixarem en aquest d'aquí. Aquest l'hem escollit per una cosa molt particular, que és, dintre aquesta història que hem muntat de coses que no es veuen, una d'elles és que té un títol que és Entrada al cementiri de Sóller a la nit, però va estar molts anys que es deia Entrada al cementiri de la Bisbal. Hi ha 2 experts en l'obra de Santiago Rossinyol que en un moment determinat van veure que no es tractava del cementiri de la Bisbal, tot i que feia molts anys que estava circulant amb aquest títol, i sinó que es corresponia al cementiri de Sóller. Aquesta és una de les particularitats que té aquesta obra. En tindria 2 més. La següent és que aquest quadre ha voltat a moltes exposicions i en aquests moments no hi ha constància d'aquest fet, però a la part posterior del quadre, que no tenim els vestigis perquè s'estan adequant a uns altres criteris, ni tenim cap imatge que us puguem ensenyar, però quan anàvem a una exposició, aquest quadre havia anat al Japó, ha anat a diversos llocs, el que feien era una mica com el que passava abans, fa uns anys, quan tu anaves de viatge amb el passaport, que feien un cello. Feien com una mena de cartela petita de l'exposició i s'enganxava darrere, el qual deixava constància que havia anat en aquesta exposició. I és una curiositat que passa amb altres quadres, però aquest, com que ha anat a molts de llocs, tenia la particularitat que era curiós veure la part posterior d'aquesta obra amb totes les enganxines de les exposicions que havia anat. I l'altra particularitat que tenim aquí, que també és una cosa que no és gens habitual de veure, és que a través de també aquests experts que van contactar amb la direcció del museu, que sortia a subhasta una postal que es veu Rossinyol justament pintant aquest quadre. No hi ha vestigis d'aquest fet. Moltes vegades sí que hi ha alguna vegada que hi ha algun escultor que està fent alguna escultura concreta, però de mostres de pintors que estiguin pintant un quadre concret no sol ser habitual. Aquesta postal també forma part del fons del museu i és aquesta circumstància que la fa particular en relació al quadre o el quadre en relació a la postal. Justament aquests quadres, un porta la porta de Figuerola, són portades de les muralles de Girona, són fets de 1895-97, més o menys, és a dir, finals de segle, quan encara hi ha la muralla, i just el que veiem és el carrer Figuerola, on actualment hi ha la seu central de les oficines de correus aquí a Girona. Això ja no hi és, i és allà on hi ha l'oficina de correus. I llavors la porta és per dintre i per fora. Justament hem pogut localitzar una foto que es veu justament el mateix punt de vista que hi ha aquí,
I hem de tenir present que les muralles de Girona, entre finals de segle i principis del segle XX, es van començar a derruir, justament perquè Girona, com altres ciutats, com va passar amb altres ciutats, com ara Barcelona, necessitaven créixer des d'un punt pels canvis sociopolítico-econòmics, diguem, que hi havia, i això feia que les ciutats constrenyien, les muralles constrenyien aquestes ciutats i, per tant, es derruïen. Què tenim d'aquest fet? Justament a Barcelona van esponjar alguns dels carrers del barri vell, sobretot van obrir Via Laietana més o menys en aquest període, i per deixar constància dels edificis que hi havia i la destrucció no és tal, de lo que se'n anava a terra, van fer un concurs per deixar constància dels canvis que s'estaven produint en aquesta zona també propera a les muralles de la ciutat. Justament en aquest concurs va guanyar l'Urgell i hi ha uns quants dibuixos que estan a Barcelona que es poden veure que es van fer d'aquesta circumstància. Pensem que aquests dibuixos de les muralles de Girona de Pons Martí podria ser una circumstància bastant semblant per aquests canvis que s'estaven produint a les muralles. A part d'aquests dos, tenim un altre quadre, que aquest justament està sempre als magatzems, que es diu el Portal de l'Areny, que és una altra porta d'entrada a la ciutat, que es va derruir també, em sembla que el 1902, i justament d'aquest Portal de l'Areny, es diu del pes de la palla, perquè aquí hi havia les mesures que certificaven el que es havia de pesar i vendre. I llavors això se'n va anar a terra, però en canvi aquest escut es conserva. Sí que hi ha una fotografia que després us mostrarem també, que aquesta fotografia apareix, però no és aquest escut. Apareix un altre escut, juntament amb dos làpides que porten escriptura, que també estan aquí al museu i que podrem anar a veure ara en viu al pati que tenim aquí al museu. L'escut que apareix en aquesta foto, junt amb aquests dos relleus escrits, no hem pogut localitzar on està, però en canvi aquest sí. Aquest es pot identificar absolutament i és un dels que veurem ara al pati. I ara ho veurem, molt bé. I poder veure aquest quadre també és excepcional perquè normalment, és el que has dit, que no està exposat. Això és just allà en teoria passat el pont de pedra, una mica més sortint cap al carrer del Carme, diguem cap allà, més o menys seria allà. Aquest escut és el que veiem en el quadre de dalt, que seria el portal del pes de la palla d'aquí a Girona, que es va derruir a principis de segle. Aquest es va guardar i és de 1599, si no recordo, si no ho veig malament. Posteriorment aquest, de l'altre que dèiem que hi havia una foto, que seria el Portal de l'Areny, que hi havia un escut que no es conserva, almenys no hem sabut localitzar-lo, hi ha dos relleus escriturats que són aquests dos d'aquí. De fet, aquestes pedres estan aquí al pati, no estan gaire ben protegides, però està previst l'any que ve, segurament hi haurà pressupost per poder-ho fer, situar-les i que es puguin visionar i quedin protegides, però també que sigui una zona visitable, que en aquests moments aquest jardí només s'obre en ocasions molt especials, vull dir que no és un lloc d'accés dintre el programa de visites del mateix museu, habitualment. No, i de fet ha sigut un privilegi poder-te acompanyar avui al llarg del museu i veure aquests racons que normalment no són visitables, com el jardí que dius o tot l'altar de Padrinyà per darrere, o descobrir totes aquestes coses que el visitant a simple vista no veu. I ja arribem al final del videopodcast, de fet ho deixaríem aquí. I moltes gràcies, Toni, per tot el que has compartit i tot el que ens has explicat. I moltes gràcies també a tots els que ens escolteu i ens mireu.
I hem arribat al final d'aquesta temporada del videopodcast No sé res sobre art i gràcies per tot. A veure si continua. A veure si continua. Molt bé. Esperem que sí. Gràcies.